La fotografia per mi és observar, mirar, veure i disparar. El dia 5 de març és el dia de l'eficiència energètica i vaig decidir fer una foto als parcs eòlics que hi ha a la zona de la Serra de Rubió, a la comarca del Bages i l'Anoia. Em vaig llevar força d'hora, a les 7, perquè volia fer una sortida de sol, un contrallum. I no tenia sort aquell dia. Hi havia una boira espessa, vaig voltar amb el cotxe amunt i avall tot el matí i no s'aixecava. Així que vaig decidir tornar a la tarda. I la sorpresa va ser que havia canviat totalment i el cel era preciós. Els núvols corrien, però eren com ovelles, no?, blanques. I bueno, vaig estar passejant pel parc eòlic de la Serra de Rubió, amb paciència, mirant, observant, com us he dit abans, fins que vaig veure la imatge. Un contrallum i passava un ciclista que em donava la dimensió exacta, no?, del que suposa els molins de vent. Així que vaig disparar i aquí teniu la foto.